El nou projecte d'Escola de Salut de Gandia comença a prendre forma. Problema estructural amb dificultats per part de les empreses per trobar treballadors. Ja ho anunciàvem en el seu moment quan es donaven compte del projecte integral que s'anava a executar en el solar de l'antic hospital de Gandia. Quan les obres estan gairebé a punt de finalitzar, és moment de dotar de contingut a aquestes instal·lacions, no sols des del punt de vista d'equipament per al futur centre de salut de Ros de Corella, sinó també per a les dotacions auxiliars que permetran a aquest espai sanitari ser un veritable referent a la ciutat. Es parlem d'esta escola de salut, que ha començat a prendre forma, almenys esbossant quines seran les seues noves funcions. Esta escola de salut de Gandia se situarà en l'espai sanitari de Ros de Corella i està sent impulsada tant pel Departament de Salut com per l'Ajuntament de Gandia. La primera reunió per abordar les estratègies i línies mestres que es desenvoluparan en aquestes instal·lacions ja s'ha produït. En esta reunió han participat representants de l'àmbit municipal, sanitari, educatiu, associatiu i veïnal de la ciutat. La idea és planificar i previndre perquè la gent precisament no acabi prenent medicaments o acudint als centres de salut. Malgrat les xifres de l'atur, les empreses no troben personal suficient per a cobrir els jocs de treball que necessiten, tan bàsics com qualificats. És un dels greus problemes de l'economia actual, un problema seriós i ja estructural que ha ocupat l'última reunió entre col·lectius empresarials de la Comunitat Valenciana i en la qual ha participat la Federació Empresarial de la SAFOR i aquestes dificultats amb les quals es troben les empreses per a trobar candidats per ocupar els jocs de treball necessaris no es dona sols en un sector productiu, sinó en tots, com assenyalen des de FAES fins i tot els que ofereixen les millors retribucions i condicions de treball. Les associacions empresarials demanen als governs solucions eficaces i reals que passen, per exemple, per un conveni públic-privat per a facilitar la FP dual a les pimes, és a dir, que els estudiants puguen realitzar les pràctiques en empreses, ja que aquestes solen tindre millor tecnologia que els centres educatius. Agents de la Policia Nacional han detingut a Gandia un home de 28 anys d'origen espanyol com a presumpte autor dels delictes d'agressió sexual i maltractaments en l'àmbit familiar després de, pel que sembla, agredir sexualment a la seva parella a més de presumptament amenaçar-la de mort amb un ganivet. Els fets ja haurien no ocorregut el passat diumenge en un pis de la ciutat. Els agents van esbrinar que la víctima hauria sigut agredida sexualment per la seva parella, així com que presumptament este l'hauria amenaçada de mort amb un ganivet fent intenció de clavar-li en el l'abdomen. Els investigadors també van poder saber que la dona hauria patit maltractaments al llarg de la seva relació, com insults i vexacions. Per tot això, els policies han detingut els sospitós com a presumpte autor dels delictes d'agressió sexual i maltractament en l'àmbit familiar arrestat amb antecedents policials per fets similars ha passat a disposició judicial decretant-se el seu ingrés a la presó. Així mateix ha interposat una ordre d'enllunyament de la víctima. Sap que existeix una manera per a protegir les persones que es desorienten fàcilment? Vol custodiar els seus fills en tot moment sense que perden la sensació de llibertat? Esta setmana, en el programa Amb tota seguretat, en el que col·labora la Policia Nacional amb Telesafor i Radio Gandia Ser, s'ha donat compte d'una fantàstica aplicació que fa molt senzill este control per part de les forces i cossos de seguretat de l'Estat. Es parlem de l'ERCOPS. Una eina amb una gran utilitat que a més permet generar tot tipus d'alertes sobre diversos delictes, dels quals hem pogut ser testimonis. Violència de gènere, robatoris, vandalisme, assetjament escolar... L'aplicació facilita als agents una valuosa informació que pot ajuntar fotos i vídeos i en la qual es geolocalitza el succés, com ha indicat Guillermo Martos, subinspector de la Policia Nacional en la Comissaria de Gandia. Los iconos son iconos, por ejemplo, nos vamos a encontrar con un icono de robo, donde sale una persona con, con aspecto de estar robando, un icono de daños o vandalismo, de agresión sexual, de agresión física, de violencia de género, de acoso escolar, de personas que se han perdido, han desaparecido. ¿Vale? Y a través de estos iconos lo que haríamos sería que nos pondríamos en contacto con el cuerpo competente. Eh, nosotros con esta aplicación podríamos mandar fotografías o vídeos del suceso que van a llegar de forma inmediata a las fuerzas y cuerpos de seguridad. Y hay algo muy importante y es que eh, toda la actividad esta va a ser geolocalizada. ¿Qué significa? Que la policía va a saber en todo momento de la persona que nos está requiriendo nuestra ayuda dónde se encuentra para ser lo más eficaces. Esta valuosa aplicació té, a més, una funció, que en cas d'activar-la s'autoritza al nostre guardià perquè es pugui trobar si existeix qualsevol problema. Amb això s'atén de manera ràpida a persones majors o preadolescents que necessitaren d'una major protecció. Quan jo activo la funció guardià, activo i digo que persones autoritza que me geolocalicen. En cas de qualsevol problema, de qualsevol cualquier... activación de una, de una alarma de un delito de lo que fuera, vale, Va esa, van a ser avisados las personas que sean mis guardianes además de la propia policía. ¿Qué, qué ventajas para quién sería muy positivo esto? Pues para por ejemplo pues para personas mayores que se puedan desorientar. Aquest matí ha tingut lloc una sessió plenària en la Corporació Municipal de Gandia que es deixa diversos titulars. El primer d'ells és l'inici d'un nou projecte per a la protecció dels menors en diferents barris de la ciutat. En concret, es tracta de la creació d'unes noves comissions que treballaran en els diferents barris de la ciutat de Gandia per a detectar i treballar amb menors en risc de vulnerabilitat i previndre igualment l'assentisme escolar. Aquestes comissions han sigut creades en les zones de la plaça Lítica i Marxuquera, Corea, Raba, el Beni Pescar i Centre Històric i, finalment, una comissió per al Grau, la platja, Venècia i Mareis de la Falcai. En el plenari ordinari corresponent al mes de gener, també tiraven davant la modificació del Pla General per a permetre la construcció de dues altures més en les instal·lacions hoteleres que s'habiliten en tot el terme de Gandia i ho feia més vots a favor de tota la corporació, amb una excepció. I ha sigut l'anècdota de la jornada plenària, quan el PP en bloc recolzava aquesta iniciativa, mentre que el representant en la Comissió d'Urbanisme del PP, Toni Abad, s'abstenia. La disparitat del vot ha provocat una imatge inèdita, un recés en la sessió, a petició de la bancada popular i la discussió del regidor Abad en l'actual portaveu del grup popular, Víctor Soler. Així explicava Toni Abad el sentit de la seva extensió i com li rebatia el portaveu del PSOE, Vicent Mascarell, conscient que el vot del grup Popular no anava a ser l'extensió, sinó el suport a la mesura. Una, l'explicació que ha fet el senyor Arandete hauria ser al plenari, que ha sigut prou més, prou més extensa que a la comissió. Però el que més és a sorprès de tot és que el senyor Mascarell, eh, encara no s'havia acabat eh, la comissió, eh, per l'extensió del Partit Popular, el senyor Mascarell esguerra a posar-nos en bandereta com si haguessin fet algun delicte i una obsessió compulsiva en què apoyaren aquesta mesura. El Partit Popular és que és coneixedor de primera mà i des d'ací jo sí que vull agrair el canvi de posicionament, el canvi de, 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 de posicionament del Partit Popular en especial i agrair també eh, el treball fet. jo penso que el criteri del seu portaveu, Víctor Soler, que gràcies a ell probablement és el que avui busque la unanimitat. En aquest moment, Soler demanava temps mort per a debatre l'assumpte amb el seu company de partit i l'alcalde José Manuel Prieto acceptava els minuts de recés. Escoltem l'alcalde conversant amb Abad. Passem a la votació del dictamen. Vots? Sí, senyor Abad. Eh, és que havíem, havíem, pactat una, una intervenció per grup. No sé si eh, ha canviat un poc el, el criteri. Eh, si vol, no, no, no sé quin és el motiu de la, de la intervenció. Amel Nawine torna también una nueva edición de Fira Mercat Gandía. Para esta nueva cita, la responsable de políticas económicas y Comercio de Gandía, Vicenta Ferrer, ha anunciado un total de seis fires. La primera de estas fires, que con Sempres se desenvolverá en el Espai del Mercat de la Plaza Prado, será la de Aulet Moda, prevista para cada semana del 3 de febrero, mientras que la última de esta tanda será el 12 de marzo, a cargo de Espai Moda. Ja portem quatre anys d'activitat, no? jo crec que ja en tot aquest temps eh, ja s'ha consolidat no? l'espai, ja, jo crec que ja s'ha consolidat, ja és un referent no? per al comerç de Gandia. I, i bueno, hem renovat la imatge, com fem tots els anys, la web, tot això sempre... és, és difícil, no?, eh, crear coses noves i, i reinventar-se, no? Sempre, com, com, vos, he dit moltes voltes, sempre intentem eh, fer fires noves, no? Aportar alguna de novetat, a vegades és difícil, no? Perquè ja està tot, tot inventat. La resta de fires són les següents. Aulets Sabates, del 10 al 12 de febrer. Aulet Cerimònia, del 17 al 19 de febrer. Fira del Vi, del 24 al 26 de febrer. I Fira Vegana, del 3 al 5 de març. Cal destacar que en total están previstas cuatro ediciones de SIS FIRES cada escuna al IARC de este año 2023. Bueno, volem també que, que Fira Mercat, a banda de, de, de ser un espai, no? un escaparate per al comerç, no? on el comerç puga posar i, i, i puga o sea, ser visible, no? pues tamé, o sea, eh, ser que siga un espai que, que es trobi a disposició de les empreses no? per, a que, per a fer esdeveniments i organitzar eh, jo que sé, eh, activitats externes, no? obrim les portes a tot aquell que vulgui eh, qualsevol event, empresarial o qualsevol exposició no? Pues que utilitzi aquest espai. La pròxima parada de la ruta dels porrats de la Saforba i Digna la tenim este cap de setmana en la Font d'en Carròs. Mercat medieval, tradicionals paradetes, espectacles de carrer, danses, mercat gastronòmic, artesania... Tot això i molt més durant el cap de setmana en la Font amb el seu porrat de Sant Antoni del Porquet. La programació està pesada per a tota la família, inclou una trobada de boixeteres, un dinar amb putxero, benedicció d'animals i repartiment de pa beneït, foguera i concentració de vehicles a motor. La inauguració oficial del Porrat serà demà divendres i l'activitat en els carrers de la Font ja no pararan fins a diumenge. Matins, vesprada i també nits, quan la música ocuparà el seu lloc amb diversos concerts. La tradició del porrat per Sant Antoni torna a la font ja amb tota normalitat després de les passades edicions amb l'afecció per les limitacions en el context de pandèmia. La font d'en Carròs ens espera este cap de setmana per a passar-ho d'allò més bé.